T'estàs plantejant fer-te una casa de fusta? Doncs estigues atent perquè ara te n'explicaré tot el procés de principi a final. Aquests són els 10 passos per fer-te la teva casa de fusta. Al principi tindràs moltes preguntes i moltes decisions a prendre. Per això l'oficina tècnica s'encarrega de resoldre tots els dubtes que tinguis en el disseny de la teva casa, els materials a utilitzar i el sistema constructiu més adequat. Després ve el servei d'arquitectura, que és qui s'encarrega del disseny del projecte, encara que si ho prefereixes ho pots delegar al teu arquitecte de confiança. Un cop fet el projecte, els tècnics dibuixen casa teva amb CADWORK, un programa de disseny 3D especialitzat en estructures de fusta, amb el qual es defineixen tots els detalls de l'estructura de la casa. S'exporta el projecte perquè la màquina de mecanització pugui reproduir tots els detalls de l'estructura al mil·límetre. Un cop al taller comença el procés de fabricació. La maquinària amb la tecnologia més avançada en la mecanització de fusta talla totes les peces i realitza els encaixos. Al final tindrem un gran trencaclosques que muntarem a l'obra. La precisió de la màquina elimina qualsevol error que es pogués produir en la fase de muntatge. Quan ja tenim tota l'estructura mecanitzada, és el moment del premuntatge de les parets al taller. Aquest pas ens permetrà que després, quan siguem a l'obra, tot sigui molt més ràpid. A més, al taller es numeren totes les peces de l'estructura una per una, perquè a l'obra no s'hagi d'improvisar res. Paral·lelament al premuntatge es fa la construcció dels fonaments, bé sigui amb l'habitual sistema de formigó o amb altres sistemes alternatius. Com que la fusta és un material més lleuger, els costos de fonamentació poden ser inferiors als de l'obra tradicional. Es transporta tota l'estructura a l'obra i amb grues de grans dimensions es fa tot el muntatge en qüestió de dies. Amb l'estructura acabada i tancada, és el moment de les instal·lacions. Seguint el disseny inicial, s'integren els sistemes de llum, aigua i climatització, molt més moderns i eficients que els tradicionals. Després, és el moment de col·locar els aïllaments, que serviran per reforçar l'eficiència energètica de la casa. Ara ja només queden els acabats. És l'última capa del disseny, que convertirà una casa de fusta en la teva llar. I així és com funciona tot el procés. Evidentment, la cirereta del pastís és aquesta. Claus en mà i a gaudir de casa teva.